COD vol dir Comunitats de Docència i és un projecte per millorar la qualitat de l'ensenyament, fent que sigui més fàcil que els professors dissenyar activitats d'aprenentatge pels seus alumnes. El nostre enfocament és utilitzar la tecnologia per permetre als professors col·laborar entre si en el disseny d'activitats d'aprenentatge i per ajudar-los a compartir millor els seus dissenys un cop acabats. El nostre objectiu és donar suport a les comunitats de docència en el seu context. Ets professor? Necessitem la teva participació per tal de que puguem aprendre de tu i dissenyar un sistema que satisfaci les necessitats dels professors en el disseny, codisseny i en la compartició de dissenys d'aprenentatge. Un sistema que reculli les dades, les presenti i permeti que el professorat reflexioni sobre la seva pràctica docent. Ets estudiant? Al formar part dels nostres estudis estaràs ajudant al teu professor, als teus futurs professors i a d'altres estudiants com tu, mentre que nosaltres serem capaços d'entendre millor el que funciona bé i el que no en el context de posar en marxa activitats d'aprenentatge eficaces. Quin tipus de dades es recolliran? Es recolliran diferents tipus de dades. Les dades generades a partir de l'ús dels nostres sistemes, dades que recollirem a partir d'observacions de la teva feina a classe, durant les entrevistes i grups de discussió. També hi haurà dades de la feina que produeixes, dissenys de lliçons creades, respostes de qüestionaris, entrevistes i les tasques enviades. Per què m'hauria de preocupar per les dades que recopilen? Perquè les dades que comparteixes comporten en si un cert risc. A la societat actual, on s'ofereixen diverses eines en línia al canvi de les teves dades, és important comprendre tant els riscos de compartir les teves dades com els beneficis de donar suport a aquest tipus d'iniciatives. Quins són els riscos de compartir les meves dades? El risc principal és que les dades que comparteixes siguin utilitzades per persones i finalitats per les quals no has donat permís. Això pot passar quan les persones que no haurien de tenir accés a les teves dades no obtenen l'accés il·lícitament, o bé pot passar quan els propietaris de les teves dades no les gestionen bé i es produeix una exposició involuntària d'aquestes. En aquestes situacions, l'intercanvi no desitjat de les teves dades pot comportar que s'envaeixi la teva privacitat i rebis missatges de màrqueting no desitjats, que pateixis discriminació i, en conseqüència, que es malmeti la teva reputació, que es robi la teva identitat i puguis patir una pèrdua econòmica. Com més sensibles són les dades que comparteixes, com ara dades de caràcter personal, mèdic o financer, majors són els riscos. Per tant, sigues conscient de les dades que comparteixes, amb qui i assegura't que els beneficis valen la pena. Com es minimitzen aquests riscos? No es recolliran dades altament sensibles que podrien conduir a la discriminació o a la pèrdua econòmica. Les dades dels estudiants seran agregades i anonimitzades. Per tant, les dades no podran ser utilitzades per identificar els alumnes individualment. Les dades personals només seran recollides a partir del consentiment dels educadors en els pilots, però cap d'aquestes dades personals seran compartides amb terceres parts o utilitzades per finalitats externes al projecte COD. Els membres del projecte COD hauran d'haver signat un estricte acord de confidencialitat en relació amb el tractament de dades personals i l'anàlisi dels resultats. Les dades seran emmagatzemades de forma segura per l'equip de serveis informàtics de la Universitat Pompeu Fabra. Les dades també seran tractades d'acord amb la legislació nacional i les normes ètiques de la UPF. Per tant, no recollint dades altament sensibles, anonimitzant les dades dels alumnes i assegurant que les dades no es comparteixin amb tercers, reduïm els riscos de que comparteixis les dades amb nosaltres. Recordeu, el nostre objectiu és proporcionar als professors una eina que els ajudi a dissenyar amb més facilitat activitats d'aprenentatge eficaces i una plataforma a través de la qual els professors podran donar i rebre suport d'altres professors. Els estudiants i professors es beneficiaran de les activitats d'aprenentatge innovadores que sorgeixin com a resultat del projecte COD. Si decideixes participar, se't demanarà que signis un formulari de consentiment que ens donarà permís per recopilar les teves dades, però sempre tindràs l'opció de deixar de participar-hi en qualsevol moment i per qualsevol motiu. En definitiva, només has de participar en el projecte si et sents realment còmode amb els riscos i feliç amb els beneficis potencials. És la teva decisió.